Aquesta tarda comencem a entrevistar a Miquel Martínez Moya, millor conegut com el Miqui, que ha arribat aquesta temporada a la Unió Esportiva Olot. Miqui, què és el que t'ha decidit venir a la Unió Esportiva aquesta temporada? Bueno, es van plantejar les coses molt sèries, un equip molt seriós, amb ganes de fer coses molt maques, portar una bona dinàmica pujant de tercera divisió. Les coses continuaven no fent gaire el boig, entre cometes, no? Molta il·lusió, moltes ganes de fer coses maques, i el projecte doncs em agrada moltíssim. Abans de venir aquí, abans de decidir-te, vas seguir una mica la trajectòria de la Unió Esportiva, sobretot l'última temporada, que va quedar campió a la tercera? Sí, perquè bueno, tenia una mica, vam coincidir amb altres equips, i l'he seguit perquè toca bastant a la vora del meu poble, i doncs, a més, si tens una mica, el segueixes encara més. Hi ha alguna qualitat que t'agradi concretament de lo que és l'equip de la Unió Esportiva que t'hagi fet decidir aquest canvi? Sí, bueno, ells tenen la idea molt clara de jugar a la pilota. Això crec que és un punt a favor meu, no? A mi m'agrada doncs participar en el joc i disfrutar del futbol, no el típic de segona B que vas a qualsevol camp així complicadot i no jugues ni una, no? M'estimo més doncs la idea que tenen aquí. Diuen que aquesta categoria és més un lloc d'oportunitats per guanyar o no arribar a la final. Tu com ho veus? És una categoria difícil. Pots anar a qualsevol camp, serà petit o serà artificial, i tots tenen quasi bé les mateixes avantatges de guanyar que un que l'altre, no? Està quasi 50-50. Després és diferent en un camp així gran com tenim nosaltres, que tens de desplegar una mica més de joc i tens de demostrar doncs les teves qualitats i intentar doncs jugar més bé a futbol, no? Doncs és complicada i bueno, fent les coses bé suposo que tot sortirà endavant. Com sabem, ets un jugador amb gaire experiència. Explica'ns una miqueta la teva trajectòria fins ara. Bueno, això va començar ja fa anys amb l'Espanyol, no? Vam estar tota la meva infància allà, vam estar 10 anys des de cadets fins al primer equip l'últim any, no? També passant pel club del poble també, que agrada nombrar sempre, que és el Pradenc, no? Després vam anar al Vic i a l'Espanyol, com he dit. A partir d'allà, bueno, doncs ha costat doncs continuar amb equips i així, i bueno, per jugar doncs a segona divisió amb el Nàstic, amb l'Alcoiano, doncs hem tingut que buscar-nos la vida i tenir les oportunitats, intentar aprofitar-les. Per tu, quina ha estat la competició més difícil o més dura de passar? Bueno, com a any, l'Alcoiano va ser bastant dura, perquè la segona divisió és molt, molt llarga, la disfrutes molt però és molt llarga, i se'ns va fer molt cost amunt a la segona volta, que llàstima vam acabar descendint, no? I, però bueno, és un altre món, la disfrutes molt però ja dic, se'ns va fer cost amunt i vam passar-ho bastant malament al final. De tots aquests anys de futbol fora d'aquí de la Unió Esportiva, en altres equips, què és el que has portat tu d'allà cap aquí? Bueno, sempre s'agafen coses de cada equip, no? Diferents camps, diferent gent, diferents entrenadors, i sempre intentes quedar-te amb el millor possible, no? No sempre han set anys agradables, hi ha una mica de tot, però bueno, arribar aquí a l'Olot i portar-lo el que he viscut fins ara i demostrar doncs per què he estat als equips on he estat. Un dels motius que la Unió Esportiva t'ha fitxat aquesta temporada és perquè, bueno, diu que llegeixes els partits magníficament. Tu com ho fas, això? Bueno, més, quasi bé més amb un jugador és les ganes de guanyar que té, no? Si vas perdent les ganes, doncs et busquen la precipitació, no? I intentar doncs que no hi haguin precipitacions. Si va 0-0, doncs intentar anar pel partit més o menys si estàs a fora de casa o a casa. Tot és una mica depèn, no? Però les ganes del jugador és el que compta sempre. Després d'aquests partits fora de casa, que gairebé només heu sumat un punt, com us trobeu o què espereu per ara el proper partit aquí a casa amb el Badalona? Bueno, nosaltres a casa estem forts, sempre fem el nostre joc i ho demostrem, no? Així que fora ens costa una mica més guanyar. Són moments puntuals. Doncs tenim petits fallos, petits que no podíem haver fet, no? Podíem haver solucionat abans, però bueno, sempre en cada partit de fora sempre hi ha la part positiva, no? Que sempre hem intentat desplegar el nostre joc,
Hi ha moments del partit que ho hem fet molt bé, inclús per avançar-nos en el marcador i augmentar la diferència. Però bueno, el futbol és així, no vam poder aconseguir, per exemple, aquest cap de setmana passat, que podíem haver anat per davant del marcador i al final ens va passar factura. No? Ens costa matar els partits i intentar doncs, buscar el segon gol amb més ganes, amb més autoritat i així poder es anirà una miqueta més, millor. Esteu animats per al partit de diumenge? Sí, aquí tothom està animat. Això és un, per molts jugadors és un repte nou, que estan molt, molt contents d'estar aquí i com que fa anys que estan aquí a l'Olot, doncs és la seva terra, no? El seu poble. I gent com, bueno, com jo, com gent que hem vingut aquí, doncs aquesta, a part del que podem aportar, aquesta energia, aquest positivisme que porten, doncs ajuda a tothom. No? Afrontem cada partit com si fos un de nou i a guanyar sempre. Com és la convivència en l'equip? Molt bona, la veritat. Sempre hi ha gracietes, sempre hi ha bromes, sempre hi ha un bon ambient al vestuari que a vegades amb equips anteriors on he estat costa de trobar. No? Crec que som un bloc molt potent jugant a futbol i crec que hi ha molt bona gent dins el vestuari. Qui diries tu que és el company més bromista i el company més seriós de l'equip? Bueno, aquí estem una mica tots bromistes, no crec que hi hagi gent seriosa, no crec, no podria dir cap, no? Però bromistes sempre hi ha els típics del cotxe de Barcelona, que va, Savall, Rojas, David, tots aquests són bastant graciosos i es fan notar dintre el vestuari. Molt bé. I llavors, per concluir l'entrevista, explica'ns una mica tu quines qualitats creus que tens com a futbolista que portes a aquest equip? Bueno, no, jo sempre ho dic, no?, que un jugador s'adapta al que el míster vol o depèn del rival que tens davant, no? Si toca ficar-te al mono de treball i intentar, doncs, no tens la bola, intentar robar i ficar-te al mono i treballar, doncs tothom ho fa, no? Tothom és així i, bueno, i amb la pilota doncs, intentar moure l'equip, intentar fer-ho bé perquè almenys tenir la pilota i tenir ocasions de gol nosaltres. Doncs moltes gràcies i bueno, que tingueu molta sort en aquest proper partit aquí a casa i doncs, anar treballant i anar fent punts. Molt bé, moltes gràcies.